Hola, sóc la Laia Torrents i avui us presentaré el meu treball final de grau. Començo el projecte definint 3 àmbits d'interès personal: el disseny d'identitats, l'adolescència i l'agrupament escolta del que he format part durant molts anys. La situació i els conflictes de cada un són que el disseny d'identitat està allunyat de les persones i fan que es percebi de manera superficial i paternalista. L'adolescència com a moment de canvi comporta un qüestionament de la identitat que sovint és dolorós, i a l'agrupament escolta hi ha un desordre d'identitat que genera una mala comunicació cap a l'exterior. D'aquests conflictes se'n deriven unes necessitats i d'aquests els objectius: fer partícips a les persones en el procés de disseny, reflexionar sobre la identitat individual i col·lectiva i millorar la comunicació del cau. La meva proposta per assolir els 3 objectius en un mateix procés és un projecte de disseny d'identitat col·laboratiu. Plantejo el projecte com una sèrie de tallers en la que, juntament amb els claners i claneres, treballarem la identitat del cau, treballant també la identitat individual i col·lectiva de cada un d'ells. Aquests tenen entre 16 i 18 anys, moment en el que el debat de la identitat pròpia s'intensifica. Els tallers no són independents entre si, formen part d'un procés que les claneres han de seguir per poder treballar els 3 objectius alhora. Per tant, el resultat d'un serveix com a base del següent. Per la realització d'aquests tallers ha calgut dissenyar el material didàctic. Pel primer taller proposo utilitzar la metàfora de l'iceberg com una eina que ens permet definir i diferenciar allò visible i invisible d'una mateixa cosa, persona o concepte. Proposo una sèrie d'imatges perquè es defineixin i comparin utilitzant aquesta eina, fent que així entenguin la identitat de cada una d'elles. Pel segon taller dissenyo els tampons. Per evitar que s'acaparin amb la llibertat creativa que comporta un full en blanc, prenc la decisió de tallar-la. Al proposar unes formes es potencia la creativitat, eliminant el factor de la vergonya que comporta crear alguna cosa des de zero i afegint la dificultat de no poder ser literal. Per les formes escollo el cercle i el quadrat com a elements geomètrics bàsics i les seves diverses modificacions tant de mida com de proporció. En aquest cas, em baso en aquests referents clàssics, que són llibres joc retallables i utilitzen els cercles i els quadrats com a elements bàsics. En l'últim, continuo amb el sistema de tampons per crear la tipografia. Proposo també una estructura de postals per una campanya de reclam, on hi ha els claims que sorgeixen dels tallers anteriors. Seguidament, explicaré com van anar els 3 tallers. En el primer, a través d'unes imatges, vam diferenciar entre allò visible d'allò invisible, per entendre com es conformaven aquestes. Finalment, vam definir el cau i, per acabar, vam generar un diagrama d'afinitat per entendre millor com es relacionaven tots aquests conceptes. En el segon, vam recuperar el diagrama d'afinitat per crear uns claims a partir dels conceptes més identificatius del cau, que generessin un discurs identitari. A partir d'aquests claims vam generar una icona per cada un d'ells, utilitzant els tampons i les tintes proposades. Els colors han estat els del folar del cau, ja que són molt identitaris d'aquest. Per últim, en el tercer taller, vam crear la tipografia utilitzant els tampons i vam veure com s'utilitzaria tota aquesta identitat gràfica a través d'una campanya de reclam. Dels tallers en surten 2 conclusions i accions per tal que es pugui seguir utilitzant aquest material en el futur. La primera és que cal un sistema d'emmagatzematge. Per això, proposo una capsa resistent, lleugera, apilable i modular que permeti guardar i protegir el material. I per altra banda, cal un manual d'instruccions, un manual d'ús. Hi ha una explicació del material gràfic generat, indicacions per crear-ne de nou i suggeriments d'estructura en ús pràctic, com en postals, pòsters i tèxtil. En l'elaboració del llibret, que vaig fer a posterior dels tallers, vaig enviar a les claneres uns formularis on em podien dir què necessitarien com a instruccions d'ús per utilitzar tot aquest material gràfic.